quedat amb Estela i els seus fills. Hola, xics. Per a que ens contes aquesta iniciativa de créixer junts, un arbre per cada xiquet i xiqueta a Picanya. És una iniciativa boníssima per a les persones que potser no som d'ací, venim i tenim fills, perquè dona arrels a lo que és la població de Picanya. Jo tinc 2 fills i les 2 tenen un arbre i el tenim molt proper d'on vivim. Aleshores, quan naixen en l'Ajuntament, les empadrones, i ells te fan una placa que col·loquen en un arbre. Pot ser que l'arbre siga menudet com ells o pot ser que un arbre ja tinga temps. I en l'arbre sempre posa el nom del xiquet, els cognoms i la data de naixement. Aleshores ells identifiquen on està l'arbre, el poden regar, poden cuidar-lo, poden fer-se fotos amb ell. Serà el nostre futur, serà Horta Sur.